I si ara et donen l'oportunitat de fer-li un roast a un còmic que admires, qui creus que seria? I què creus que li diria? És una pregunta molt totxa, aquesta, de cop i volta. A veure, jo crec que eventualment estaria molt bé poder-li fer un roast al Buenafuente. Des de la més absoluta admiració i voluntat de tenir una trajectòria professional similar. Lo obvi, que és el tema de Madrid, el tema de l'idioma, el tema de no sé què, penso que això no li diria perquè seria com el xiste barato. Jo li trauria a l'ull clínic que ha tingut sempre en fer bones inversions a Buenafuente. Que sempre ha invertit molt bé els seus diners, va posar pasta en una xarxa social que es deia Bananity, que es va pagar una hòstia. Ah, sí? No sabia això. No, a mi una de les coses que realment admiro del Buenafuente és que realment li agrada la comèdia, no li agrada el que és l'empresa o el tema de... Ha fet quartos, evidentment, però ha perdut molts quartos perquè li agrada més el contingut que no pas el continent.